Bé, bona tarda. Com l'edició 84 presentem aquest llibre en col·laboració amb la llibreria de la Casa de Llibre i en primer lloc vull agrair a tots la vostra presència a la Casa de Llibre, la seva acollida per la presentació i particularment els nostres presentadors, que en aquest cas serà la Yolanda Pineda, exalcaldessa de Salt, i en Carles Campuzano, diputat de CiU del Parlament de Catalunya. Doncs a Madrid, passa. I bé, com a editors, a mi aquest llibre, quan el va presentar en Xavier Rius, em va agradar molt per una senzilla raó, i és que per mi és que agafa tot un període que comença cap a l'any, fa uns 10 anys, 12, que agafa tot aquest període en què tota la immigració, i en aquest sentit és com una crònica en la que vas veient com s'interaccionen els diferents fluxos migratoris, la gestió que fa el govern central, les posicions que es van sortint dins del nostre país en relació al fet, al fenomen, com això, com comença a créixer o sortir el sentiment xenòfob i com aquest es va estructurant d'alguna manera fins que té una expressió organitzada. I aquesta expressió organitzada es dona aquí d'una manera molt particular i a mi em va interessar aquesta evolució i veure que al final del llibre hi ha molts elements i molta informació i en aquest sentit va ser un llibre que ràpidament vam decidir de publicar-lo pel valor documental que té i després hi ha unes conclusions que cadascú és lliure de veure-les com són, però està bé. Jo volia agrair-vos aquesta presència a vosaltres, avui que esteu aquí, agrair al autor també la confiança que ens va donar per publicar el llibre i bé, no sé qui vol començar, comença a explicar-nos o... Sí? Doncs molt bé, doncs en Carles Campuzano. Molt bé, molt bona tarda. D'entrada, agrair que el Xavier Rius m'hagi demanat que l'acompanyi en la presentació del seu darrer llibre. Amb en Xavier he perdut ja la memòria del temps que fa que ens coneixem. Si no m'erra la memòria, jo diria que ens vam conèixer quan ell combinava el seu activisme a l'Associació d'Objectors de Consciència i feia de periodista al diari Avui, el diari Avui, diria que em perdo la memòria del temps, però en tot cas fa molts anys que ens coneixem i ens vam començar a conèixer amb una causa molt concreta, la causa relacionada amb la denúncia del servei militar obligatori i amb l'exigència del retornament del coneixement al dret a l'objecció de consciència. Ella en aquesta vessant seva de persona compromesa i després ens hem anat trobant al llarg dels anys, especialment jo diria des de finals dels anys 90, en aquesta etapa seva d'escriptor periodista molt preocupat i seguint de manera molt atenta tota la irrupció del fenomen migratori en el nostre país. Crec que és la segona, m'ho recordava ara aquí a l'entrada, és la segona vegada que participo en una presentació d'un llibre d'en Xavier. En Xavier i jo, que som amics, seria potser excessiu, però teníem una relació, jo crec, de mutu respecte i d'afecte. Jo la seva feina com a professional la segueixo amb molta atenció. En Xavier és d'aquelles persones que li agrada anar al detall, escarbar, buscar, intentar donar el màxim rigor amb les dades. En aquest sentit és un home molt precís. És també un periodista que té opinió, no és una persona que es limiti a descriure una realitat i punt, sinó a més en relació a aquesta realitat trasllada una posició política en el sentit més genuí de l'expressió, que té criteri d'opinió al voltant dels fets i es mulla, a vegades, i estic d'acord, i a vegades no estic d'acord. Per sort, no pensem en tot absolutament igual. Té un sentit crític al voltant de la realitat, no és un home que es conformi
i que creu que la funció que té una persona que escriu en un mitjà de comunicació, una persona que publica un llibre, és ajudar a conformar les opinions de la societat, des de la descripció dels fets, però també des de la seva posició personal. I per tant, quan el Xavier em demanava que l'acompanyés en la presentació d'aquest llibre, ja feia unes quantes setmanes, doncs encantat d'ajudar a difondre el que és un treball ben fet i rigorós, com deia l'editor, que fa una descripció d'un fenomen que està instal·lat a casa nostra, com està instal·lat en altres societats europees i que ens planteja una enorme multitud d'interrogants. Crec que és bo que seguim les opinions d'en Xavier Rius. Crec que és bo que tinguem periodistes, escriptors que es vulguin especialitzar en aquesta matèria. Però clar, aprofitant que el Xavier em convida a la presentació, m'agradaria comentar al voltant dels temes de fons que planteja en Xavier algunes coses. Una, la pregunta de fons que ens planteja el llibre és com aquesta societat democràtica s'ha d'enfrontar a un fenomen que va estenent-se a la nostra societat, que és el fenomen de la xenofòbia, i que comença a tindre una representació política a les institucions democràtiques. No la té al Parlament del nostre país, segurament esperem que no la tingui al Congrés dels Diputats ni al Senat aquest proper 20 de novembre, però sí que és cert que l'ha tingut des d'aquest mes de maig en un nombre important d'ajuntaments. I la irrupció d'aquestes propostes xenòfobes és un clar exponent de realitats socials que avui no estem sabent abordar i d'errors de molts tipus dels partits inequívocament democràtics en el tractament no només en relació al fenomen de la immigració, que també, sinó al tractament polític dels moviments xenòfobs. I a més, si un mira Pirineus enllà i observa com a la resta d'Europa els partits inequívocament democràtics han fet front en els moviments xenòfobs, sincerament masses fonts d'inspiració tampoc n'acabem de trobar. Tota Europa, en els darrers 10, 15, 20 anys, han viscut una eclosió de moviments polítics que justament de la xenofòbia en fan el seu èxit electoral. Per tant, en les societats democràtiques tenim plantejat un interrogant polític i social que és com ataquem les causes que expliquen que moviments xenòfobs puguin tenir un paper important en la política de les nostres societats, les causes de fons, i al mateix temps com políticament ens confrontem en aquestes organitzacions. Podem intuir que l'acord entre els grans partits al voltant d'aquestes qüestions és imprescindible. I a Catalunya la passada legislatura es va fer un esforç important de signar un pacte nacional per la immigració. Benvingut sigui. I la Consol Prado, que ens acompanya allà, ja va ser una de les actores perquè allò fos possible. Però segurament necessitem alguna cosa més que un pacte nacional. I segurament el que no necessitem és silenciar el debat al voltant de la immigració. I en aquesta propera campanya electoral serà bo que els partits polítics, en relació a la qüestió de la immigració, plantegem quines són les nostres propostes i les nostres alternatives. El silenci al voltant de la qüestió de la immigració és un espai abonat perquè els xenòfobs ocupin l'espai polític. I al mateix temps, ocupar-se de les qüestions de la immigració en cap cas vol dir recolzar els prejudicis que en relació a la immigració poden existir. I en aquest terreny, entre preocupar-te'n dels problemes, dels impactes de les necessitats i acompanyat d'una alcaldessa
que ha estat un municipi segurament dels més difícils de governar en el nostre país, doncs encara ens n'hem acabat. Governar aquesta realitat és imprescindible, donar resposta als problemes que existeixen és necessari, no caure en els prejudicis absolutament requerit. Aquest és un terreny en el que ens hi hem de saber moure millor del que ens hi hem mogut fins ara. Acord polític de fons, però no silenci al voltant de la qüestió de la immigració. Encarar els problemes que tenim al voltant de la immigració, no fomentar els prejudicis que la gent té en relació a la immigració. Recordo fa molts anys vaig assistir a una reunió a l'Haia en el que un grup ampli de partits polítics europeus signaven una carta de no utilització de la immigració en clau partidista. Al cap de molts pocs anys, en el país que acollia aquella reunió, apareixien partits polítics que van obtindre un excel·lent resultat electoral jugant amb la immigració, fora del sistema de partits polítics democràtics. No eren ni els socialistes, ni els liberals, ni els democristians, ni els verds, que eren els partits centrals d'aquella societat, sinó apareixien ben fortú. I després, d'ençà aleshores, Holanda, que havíem situat molts anys com el paradigma de la societat que ens volíem semblar en matèria migratòria, ha vist com aquell model quedava rebentat. Crec que per aquí hi ha algunes qüestions que hem de saber plantejar. I al mateix temps, i crec que està per aquí ara, per allà, sí, acompanya el Miguel Ángel Aguilar, el fiscal que tenim a Catalunya de delictes contra odi, i la Fiscalia fa temps que ens està reclamant una modificació de l'article 510 del Codi Penal per tenir instruments legals per lluitar contra la xenofòbia i els delictes d'odi. Hem viscut en aquests temps una situació tan absurda com que hem estat incapaços de tancar la llibreria Europa de Barcelona i continuem tenint una editorial que és capaç de vendre a Amèrica Llatina material nazi, i que això passi en aquesta ciutat, que el nostre marc legal és incapaç d'impedir. També hem de ser molt contundents, sense cap mena de complexa, amb l'utilització dels instruments legals que té la democràcia per atacar per la via de la legalitat justament aquesta qüestió dels principis fonamentals de la convivència en una societat democràtica. Per tant, juntament amb l'acció política que té a veure en el donar resposta als problemes, juntament amb l'acció política que té a veure amb la confrontació política amb aquesta que es fonamenta en les idees de la xenofòbia, necessitem millors instruments legals que tenim ara per la via del Codi Penal per confrontar-los també en els xenòfobs. En les últimes setmanes hem tornat a sentir declaracions de càrrecs electes de la Plataforma per Catalunya que han de ser objecte d'actuació penal molt contundent. Crec que aquí tenim una línia per avançar. A mi em sembla que el llibre, i acabo, que el llibre del Xavier ens ha de servir per això, ha de ser un llibre que, en el meu cas, no des de la coincidència en tots els anàlisis que fa ell en la seva publicació, sí que ens ajudi a tots aquells que alguna cosa tenim a dir, alguna responsabilitat tenim en allò que ens passa, ens motivi, ens empenyi, ens obligui a actuar. Per tant, jo us en recomano la seva compra, us en recomano la seva lectura, us en recomano la seva difusió, us en recomano també l'organització d'activitats i de debats al voltant d'aquesta nova publicació d'en Xavier Rius, perquè em sembla que va en la direcció de fons de les coses que haurem d'afrontar en els propers temps en el nostre país. Res més i moltes gràcies. Iolanda Pinedes, alcaldessa de Sau. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí. També gràcies a en Xavier Rius per donar-me l'oportunitat de poder presentar aquest llibre i espero estar a l'alçada de les teves expectatives.
i a més que m'ho permetis fer de la meva companyia, no només de l'editor, sinó també de Carles Campuzano, del qual espero compartir d'aquí poc temps una nova experiència al Congrés de Diputats. He fet algunes presentacions de llibre com a alcaldessa, i això et vaig dir la matina, no he presentat mai cap llibre, avui he fet com a alcaldessa, però avui és la primera vegada que ho faig com amiga coneguda de l'autor i a més dedicada. I no sé si és massa corrent que una de les persones a qui dediques el llibre sigui que també te'n faci una de les presentacions, no ho sé, en tot cas és així. I en primer lloc també voldria fer una ressenya sobre l'autor i sobre el temps que fa que el conec i com deia encara a mi també se m'arruga una mica la memòria, encara que fa molt menys temps que encara està posant que conec en Xavier Rius, que fa uns 15 mesos, jo dic, suposo, sobre els fets que van començar a succeir al febrer del 2010, quan va començar tot el conflicte a Salt. I com és ell? Ell m'ha demanat que no li faci gaire la pilota, sincerament m'ho ha demanat, espero no fer-ho. Jo crec que és una persona meticulosa, i això es veu molt bé en el seu llibre, i fins i tot en alguns punts ratlla el perfeccionisme. També us he de dir que demanda de la mateixa atenció i passió en els temes que ell hi posa. Demanda dels altres aquesta mateixa passió que ell hi posa. És una persona compromesa, també s'ha dit, s'implica amb allò que vol tirar endavant i posa passió a l'hora de fer-ho. Treballador i viatjant incansable. Jo no sé quants milers de quilòmetres té aquest llibre, però entre Moià Salt, Moià Guissona, Moià Cunit o Barcelona, Vic, i no sé quants, ja has deixat molts quilòmetres, a part de que, evidentment, treballes incansablement per poder-ho tenir. Ell mateix afirma tenir una part femenina, intuïtiva, i alhora per tractar amb la gent no seré jo qui ho negui. Ho deixo aquí. Intenta conèixer, saber, estudiar, empatitzar per fugir d'estereotips fàcils, i això també es nota en aquest llibre. Quan veus que ha parlat o ha entrevistat Josep Anglada o García Albiol, te n'adones que té una avidesa per conèixer, saber, intentar entendre les idees, raons, el perquè de les seves idees. És sincer i no té por de dir el que pensa, tot i que a vegades li calen un parell de copes de vi per fer-ho, si em permets aquesta llicència. Fins i tot a perjudici que alguna amistat se li enfadi, ho dic perquè he estat víctima d'alguna en l'alta de seva. És divertit i fins i tot sap imitar alguns personatges i té capacitat per tenir també en la seva prosa un to humorístic i fins i tot, si cal, sarcàstic. I per acabar sobre ell, és de dir que la seva relació amb Salt és especial. I ell mateix, encara a hores d'ara, l'analitza i no sap trobar resposta al per què s'ha implicat tant amb Salt i per què s'ha trobat enmig d'aquest embolat. Com ell mateix diu, jo vaig venir a Salt per escriure un llibre. Sobre el llibre, perquè aquí no només hem vingut a parlar de l'autor, sinó de la seva criatura. El llibre ha estat, jo crec que utilitzat, ja que jo també estic embarassada, com un embaràs. Un embaràs llarg i que a més es fa llarg i que s'havia d'acabar després de les eleccions al Parlament de Catalunya amb l'anàlisi dels resultats sobre com havien anat els resultats dels partits xenòfobs que es presentaven a les eleccions, bàsicament de Plataforma per Catalunya, però que a més després es va allargar fins a després de les eleccions municipals del 22 de maig, i si ens en descuidem ens n'anem a després de les eleccions del 20 de novembre. Un llarg embaràs que al final, com sol passar, acaba amb un part on tothom corre una mica perquè en el seu moment surti tot com ha de sortir. O sigui, bé. I ho dic perquè aquest llibre, La criatura d'en Xavier, que avui presentem aquí, jo dic que encara estava calenta quan dijous passat a les 4 de la tarda li entregaven i a les 7 estava ni a Salt
perquè me'l deixa entrega i avui poguéssim estar aquí fent aquesta presentació. Per cert, encara estic pendent que me'l dediqui, me l'acaba de donar. Perquè, com que és meticulós, ha de pensar molt bé el que hi posa a la dedicatòria. I, de fet, el llibre no m'hi vaig poder posar a llegir-lo fins dissabte. I, sincerament, ha estat un cap de setmana d'intensa lectura, però també us haig de dir que en cap moment m'ha cansat. No sé si és perquè soc poder un pèl masoquista amb el tema, potser començaria de bé perquè ens agrada, o bé perquè el llibre té una prosa lleugera, fàcil de llegir, que si t'agrada i t'interessa el tema, no es fa gens pesat. Fàcil de llegir perquè és molt descriptiu, descriu el que ha passat i és especialment meticulós amb les dades, fets, llocs i persones, cosa que converteix a voltes aquest llibre en un relat històric que crec que és d'enorme importància. Perquè, per exemple, quan parla de Salt i en els temps que ho va fer, de moment és l'únic document, a part de les notícies en diaris, un document escrit amb tota aquesta meticulositat o rigorositat que el caracteritza. I en referència d'això us haig de dir que quan en Xavier em va passar els escrits, tenia escrits els capítols de Salt i me'ls va passar perquè fes una lectura o fes alguna correcció si era el cas, em van semblar excessivament meticulosos. I vaig pensar, i així també li vaig dir, que no sabia si això podia interessar gaire a ningú, sincerament, perquè escrivia amb tanta rigorositat tot que no sé si algú podrà entendre, saber, però vist en el conjunt, crec que a mi no se m'ha fet pesat i es fa molt interessant. Com deia, es tracta d'un llibre molt descriptiu i que els propis fets t'indueixen a una reflexió personal. La reflexió de l'autor hi és, només faltaria, però algunes vegades hi és fins i tot de forma subtil i d'altres, que això m'agrada bastant. Les seves reflexions tenen un to humorístic, crític o sarcàstic, i això també n'hi ha alguns exemples. Així doncs, al llarg de 34 capítols i 286 pàgines, en Xavier ens parla de diverses coses, seguint sobretot un fil temporal i argumental. Ens parla des de que Catalunya comença a ser una terra d'acollida de persones immigrants de fora de l'estat espanyol, més aviat del que nosaltres fins i tot ara imaginem o ens en recordem, perquè ell parla, la primera dada que hi afegeix és l'any 1964, quan Espanya va deixar de sol·licitar visat als marroquins que venien, i que l'any 68, arreu del tancament de les fronteres entre Alemanya i França, doncs molts magribins en aquest cas ja es van començar a quedar a Catalunya als principis de les dècades dels anys 70. No només explica això quina és l'evolució en dades, sinó el que també passa per tots els primers blocs de xenofòbia, i em fa recordar algunes coses com què va passar a Girona, precisament, com és a Santa Coloma de Farners o en els immigrants senegalesos i subsaharians en general, se'ls feia un carnet sense el qual no es podien passejar per Santa Coloma de Farners. Això era els anys 1988. Sí, sobre aquí està en el llibre, no? O el capítol 8, referent a declaracions que l'any 2001 Marta Ferrusola o Heribert Barrera també van fer i que algun autor, no en aquest cas en Xavier sinó d'altres, van significar com a l'apanització de l'esperit. També passa per exposar l'evolució de les xifres d'immigració tant arreu de l'estat espanyol com a Catalunya en particular, que van paral·leles al naixement i creixement del sentiment del racisme i la xenofòbia. Explica totes les reformes que hi ha hagut de la llei d'estrangeria, de tots els governs que s'hi ha discutit, què s'ha aprovat, i també ens explica totes les regularitzacions que governs de tots els colors també han aplicat. A destacar del propi Xavier Rius que aquestes reformes s'han fet des de l'autisme, que creu que bàsicament és el que defineix la política migratòria espanyola. Però en tot, jo no volia aprofundir en tot cas en aquest tema, que a mi no és el que directament crec que em pertoca i segurament que en
Carles ens podria donar bona compte, perquè a més has estat ponent de moltes d'aquestes reformes, sembla que deu ser de gairebé totes, des del 99. També estudia i explica bàsicament el sorgiment dels partits racistes i xenòfobs a Catalunya, a Espanya i a Europa, i quina és la connexió existent entre tots ells. Comença pel més popular i important a Catalunya, que és Plataforma per Catalunya, i com va començar des que abans s'anomenava Plataforma Bigatana. També analitza en profunditat la personalitat i comportaments del líder d'aquesta formació, Josep Anglada, a qui entrevista. I us aconsello sobretot la lectura del capítol 27, on hi ha aquesta entrevista a Josep Anglada i on també es fan referències a converses que ha tingut amb García Albiol, l'alcalde de Badalona. Líders que crec que en aquests moments saben llegir molt bé els sentiments de les persones i el malestar en la societat, que a més els canalitzen i en saben ser els seus portaveus. Són, crec, personatges extremadament populistes, mancats de capacitat crítica i, com diu en Xavier també en el seu llibre, capaços de dir una cosa i al contrari al cap de 5 minuts. En canvi, crec que fa poc incís, i el mateix Xavier Rius ho admet, de les polítiques que s'han dut a terme al llarg dels anys per part dels ajuntaments per millorar la convivència i la cohesió social, independentment del partit que les hagi dut a terme, ja sigui Convergència i Unió o el PSC. Sí que cita el Pla d'Interculturalitat de Barcelona i, de fet, en l'apartat de conclusions, diu que cal afavorir aquest model d'interculturalitat. Potser l'animaria a que el proper llibre l'escrivissis sobre la base d'aquestes bones pràctiques i com poden suposar aquestes bones pràctiques també un revulsiu al racisme i a la xenofòbia. I em sembla molt interessant en aquest sentit la reflexió que introdueix a la pàgina 189. Tenia pensat fer més cites, però no vull fer pesada. Que diu: aprofito per rebatre aquí les crítiques que es fan des de posicions xenòfobes i demagògiques al fet que destinin fons per la integració i l'acollida. Si en poc temps arriba un nombre important de ciutadans que seran usuaris dels centres educatius i els serveis socials, i si no volem que els autòctons en surtin perjudicats per l'augment de manera no prevista dels usuaris, el que cal és incrementar el fons per a programes educatius i socials. Si a més volem que els nouvinguts adults s'integrin aviat, cal oferir-los cursos de català i castellà. I si l'arribada en poc temps d'aquests nous ciutadans genera problemes d'encaix o convivència, cal que hi hagi mediadors. No són diners per regalar cotxetes per nadons o deixar-los pisos, com diu Plataforma per Catalunya, sinó per facilitar que la seva arribada sigui tan poc traumàtica com sigui possible per ells i el poc perjudicial pels autòctons. També passa pels casos particulars com poblacions com Vic, Badalona, Cunit o Salt. No només a nivell de les eleccions municipals, sinó tot el que hi ha passat a nivell sociològic. I això ho pot fer perquè hi ha estat, ha parlat amb gent i ho ha viscut. Els capítols que afecten Salt tenen per mi una càrrega emocional més enllà de la política que fan que per mi aquest llibre sigui especial. Hi ha una descripció molt acurada del que va passar a Salt des del mes de febrer del 2010 fins després de les eleccions municipals del maig del 2011. Tot el que va passar ja està explicat amb molt de detall i ara no seré jo qui ho faci. I per mi suposa però un recull escrit, ja ho he dit abans, d'una part molt important de la història de la ciutat d'on vaig ser alcaldessa i també d'una part de la meva història personal i política. Sovint dic que sent alcaldessa de Salt vaig fer el màster de la meva vida. Van passar tantes coses en tan poc temps, tan greus, que mai no m'he pogut imaginar i encara no sé, malgrat tot el que va passar, d'on vaig treure les forces per continuar lluitant cada dia per intentar fer del meu poble un lloc millor on viure. Per això us aconsello la lectura sobretot dels capítols 31 i 32 del que va passar a Salt. El llibre també deixa entreveure, i estic d'acord, que ja ho ha apuntat en Carles,
que a nivell polític no sabem massa bé com afrontar aquest fenomen populista de partits com Plataforma per Catalunya. Molts, com l'alcalde de Vic o el propi alcalde de Salt i alguns membres del Partit Popular, a vegades sembla que segueixen els dictats d'aquestes formacions perquè creuen que si no perdran part del seu electorat. I en l'apartat de conclusions, en Xavier Rius precisament ens diu que no convé aprofitar-se dels xenòfobs. Però jo estic preocupada perquè no sé massa bé si, i això ho hem parlat algunes vegades també amb la Consol, que també és regidor de l'Ajuntament de Mataró, si hi hem de parlar, si no hi hem de parlar, si hem de donar-los notorietat, si els hem d'ignorar, i la falta de costum i pràctica fa que no trobi ara per ara resposta amb això. Però com que és un fenomen que hi haurem de conviure, durant molt de temps n'haurem d'aprendre també. També és una cosa interessant, i ja que hi ha aquí l'alcalde d'Isona, que apuntava la confrontació de dos models, de dues ciutats que tenen un percentatge d'immigració elevadíssim pel que pot fer respecte de la resta de Catalunya, en un Guissona on hi ha feina i no hi ha excessius problemes de convivència, diria que no gaires, i en canvi a Salt, un lloc on han anat a aturar immigrants, però que en canvi no hem tingut el lloc de treball, sinó que han tingut un lloc de treball en precari en altres llocs i on s'accentua molt el tema relacionat. No tant, jo he dit moltes vegades, el problema de Salt no és tant la immigració com la pobresa. En definitiva, no sé si m'he allargat gaire, no, encara. Després acabo ja. Et volia felicitar, Xavier, per aquest llibre. Gràcies, perquè ens ajuda a pensar i tenir molt present una part de la nostra història i una part del present que serà crucial pel futur. Per veure si d'aquesta ens en sortim com una societat que conviu, una societat intercultural i amb una forta cohesió social, o en surt una societat segregada i amb greus problemes de convivència. Això està a les nostres mans, a les mans dels polítics, però també en mans dels ciutadans i ciutadanes, que en tot cas són qui, a través dels seus vots, també ens escollen a nosaltres. Gràcies, Xavier. Bé, en primer lloc vull donar les gràcies per estar vosaltres aquí, a l'editor Josep Cros, perquè un escriptor sense editor no és res. També diran que un editor sense escriptors no és res, però avui hi ha molts escriptors que volen escriure, editors disposats a editar-ho de tothom, no? Llavors s'ha d'estar doblement agraït. Vull agrair a moltes persones que avui esteu aquí, ara l'Epíferi, perquè me'n deixaré molts. M'ha fet molta gràcia quan em vas dir ahir abans d'ahir que venies, no? En aquell llibre dic, aquest llibre s'ha escrit bona part al Moià, i això em vaig donar compte un dia, dic que està a 96 quilòmetres per l'eix de Guissona cap a un cantó i a 96 de Salt cap a l'altre, i són dues posicions diferents, no? El nou alcalde d'Esquerra Republicana. Vull agrair al fiscal de delictes de la discriminació a Barcelona, és la primera audiència provincial, no sé si ho dic bé, en termes d'audiència provincial, que té a Miguel Ángel Aguilar, que és el primer fiscal que s'ha creat per delictes d'odi i discriminació, igual que abans es va crear per criment organitzat, per violència de gènere, per medi ambient. Hi ha un fiscal que de moment, com bé diu, l'article 510 és molt dèbil i l'Anglada s'ha reforçat amb molta d'aquesta gent que està jutjada per la debilitat dels articles que haurien de fer. Vull agrair als diputats Iceta, la Consol Prados, que estaven aquí, i ara és que l'Epíferi, perquè vaig fer llista, me'n deixaré, jo crec que m'hauria que hi ha regidors de Salt que esteu, molts amics que he retrobat, la Dolors que feia, no la veig, la Dolors Millet, l'he perdut, ara estava aquí fa un moment, s'acaba d'aixecar, li vaig aprendre a escriure fa molts anys, i molts companys de molts moments que esteu aquí, no? A veure, he fet les ulleres perquè hauré d'anar mirant. Quan jo vaig començar a escriure aquest llibre, va ser sobretot quan el tema del padró a Vic, doncs en Vila de Radal diuen de fer alguna cosa per salvar la ciutat i fa la proposta del padró, l'Anglada agafa una gran dimensió mediàtica i llavors el tema de l'immigració agafa un nou gir. I una cosa que he volgut anar fent aquí, sobretot arrel de fa un any, quan veig com sectors del Partit Popular han anat agafant aquest discurs
I moltes vegades, lluny aquest discurs d'aturar els grups xenòfobs com la de Forma per Catalunya, el que fan és donar-li la raó. I també una mica dir les mentides. Per exemple, la senyora Alicia Sánchez Camacho s'ha criticat molt que Zapatero de papeles para todos, que aquí s'ha deixat entrar tothom. Doncs bé, ella s'oblida, i ho explico aquí, que quan va venir la entrada més gran d'immigrants sense papers, perquè era el mètode que fins al ministre Caldera, amb el Zapatero, Espanya tenia, que era venir sense papers, i fer una regularització que sempre serà l'última, es deia, doncs ella era directora general del Ministeri de Treball, i després el ministre no era l'Arena, el següent no sé quin era, a l'Aparicio l'envia agregada, el títol no dic bé, consellera de Treball a l'Ambaixada Espanyola a Washington i com a tal, delegada espanyola a l'Organització Mundial del Treball i delegada espanyola a l'Organització de Estados Americanos. I si era delegada de l'Organització de Estados Americanos quan els ecuatorianos i colombianos entraven tots de manera irregular, ella potser té alguna cosa a veure i no dic que era culpa del Zapatero que els va regularitzar. Les mentides que s'han anat fent des del PP, algunes de molt grosses, com aquella que va fer ara fa un any dient Zapatero darà papeles a 1 milió de irregulares, 1 milió de problemes, quan era una mentida que ella es va inventar a partir d'una notícia mal transcrita d'una roda de premsa de la secretària d'Estat Ana Terrón. I com el PP ha anat agafant aquest discurs del García Albiol, que se levanta de l'humor, que és una mica el que diu l'Anglada, que el PP a Madrid o a València, com ells gestionen els serveis socials, no ho poden fer, perquè fer això és tirar-te pedres sobre tu mateix. I també doncs, aquest discurs que ha fet molt en Vila de Badal. Mira, jo explico molt de l'Anglada com arriba i aquí no em puc extendre, però l'Anglada arriba a Vic, és regidor, i llavors en un moment passa d'una a 4 regidors quan l'alcalde d'Unió, Jacint Codina, paternalista, autoritari, bona persona però molt especial, no s'entenia amb els regidors de Convergència, de CDC, diu que plega, no tindran el de plegar, i llavors plega i van buscar el Vila de Badal, que hi vivia a Barcelona, nascut a Barcelona, però el seu avi, ell és l'hereu del Cabellera Vidral, una de les masies i extensions més grans d'Osona i la Garrotxa. El seu avi havia creat Unió Democràtica, el seu pare havia defensat mantingut Unió Democràtica durant la dictadura i van a buscar l'Orella Correcuita perquè encapçali la llista, no? I es veu com que porten una persona de Barcelona, en un moment que Esquerra Republicana té unes baralles brutals a Vic i el PSC també. Llavors el Vila de Badal va allà, agafa la candidatura a Correcuita i fa una roda de premsa amb el Duran Lleida i diu: els immigrants Vic ha sigut generós a l'hora de donar els mínims vitals a aquesta gent. Ara s'han d'exigir deures. Els mínims vitals es donen en un camp de refugiats, però amb una persona que està treballant, que està en papers, que cotitza, que tingui cartilla sanitària i que els fills vagin a l'escola, no és donar els mínims vitals. El dir que Vic ha sigut generós donant els mínims vitals, ara hem d'exigir deures, és donar raó a l'Anglada i l'Albiol, que li donen tots els marroquins per ser marroquins i que no paguen impostos i no cotitzen. I Vila de Badal ha anat fent molt aquestes coses. Llavors, quan l'Anglada treu 4 regidors, el Vila de Badal, que és una persona que la qualifica molta gent d'arrogant, que es creu que té un dret de sang, ara ho comentaré, doncs va dir a l'Anglada ni aigua, li han de fer boicot. Llavors l'Anglada diu: no han votat 3.000 vigatans, vostè no s'ha pogut ni votar perquè vostè és de Barcelona, que és veritat, ell estava empadronat a Barcelona, i va generant tota una baralla entre els dos molt grossa. I llavors hi ha un entente entre les dues persones que jo l'he vist és molt divertida. A veure, per exemple, com t'ho diria, i l'Anglada en canvi és molt popular. L'Anglada va pujar bastant perquè en l'època d'en Codina, com era autoritari i no s'entenien molts dels seus regidors, molts regidors no tenien poder. La gent anava a l'Anglada feia una trucada i ho arreglava. Per exemple, un dels regidors de Vic m'ho diu: jo soc regidor, un regidor que té targeta verda d'immigrant als Estats Units, que ha estat immigrant als Estats Units. Diu: el meu pare es trenca la cadera, me'l treuen de l'hospital als 15 dies i no puc fer res. Truco a l'Anglada i l'Anglada diu: Codina, en aquest noi hem de trobar per al seu pare, però em deus un favor. I això ho ha fet l'Anglada sempre, i així es va anar creant. I amb el Vila de Badal hi ha hagut sempre una actitud còmica, molt divertida, i a Vic, que la gent que no accepta gaire el Vila de Badal per la fora, per senyor feudal, etc., em perdó del senyor feudal, doncs es retroalimenta. Per exemple, el Vila de Badal volia anar, el Vila de Badal, quan el Duran Lleida li diu 17 dies abans de tancar les llistes, vine a Vic a encapçalar, diu: et demano
que em donis el número 5 de les catalanes, que era el lloc que el seu pare es mereixia a les eleccions catalanes a les segones i el Duran li treu i el posa al 42. Llavors el seu pare plega i dimiteix. I diu, vaig a mi que salvar la llista però em dones això. I el Duran sembla que no li va dir que no. Llavors arriba a les eleccions catalanes i li donen el número 5, que és el que pertocava Unió, a l'Espadaler, que per ell és el noi de la benzinera de Sant Quirze, des del Vila de Badal, no? Llavors ell li donen el 12. I llavors ell dimiteix el comitè de govern. I llavors, al final, es retracta i el posen al 17. Estem en el ple de Vic. Senyor Vila de Badal, vostè que està tan ocupat amb les finques, que viu mig a Barcelona i que ara anirà al Parlament, pensa delegar algun regidor en cap, encara que vostè pensava que en Duran li donava el 5, li donen el 12, dimiteix i han posat el 17, surt que en Montilla no fa les eleccions el dia dels Sants Innocents, que anirà de suplente tercero. Diu això, i els regidors de CDC se'ls escapa el riure. I això l'Anglada ho té. Té una gran viscòmica que ho té, és una cosa natural que té. Per exemple, una cosa que vam parlar, l'editor i jo, era si a la portada hi havia, si posem l'Albiol i l'Anglada. Dic, no pot deixar l'Albiol perquè tenim un pollo. I li vaig comentar l'Anglada i em diu, a l'avantguarda els he fet una querella perquè m'han dit xenòfob, però tot ho deixo. Però és que quan el Joan Serra i l'Albert Terra del 9-9 van fer un llibre que es diu Tota la veritat de Plataforma per Catalunya, que és la història de Força Nueva de l'Anglada, és un llibre que el posaven a parir. Ell va a la Regió i a la Traia, d'aquí quan el presenten, que el divendres m'ha dit que estarà a la Traia amb tots els regidors, no passa res, ja ho sé, jo amb ell tinc molt bona relació, el poso a parir, però és una relació molt divertida. I doncs se'n va amb el llibre aquest de Tota la veritat de Plataforma i se'n va, al començar a l'acabar el ple de Vic li diu Vila de Badal, soc l'únic biguetà que li han fet un llibre viu, de tu que del faran ni mort. Clar, i ara hi volia dir Vila de Badal, surto a la portada, com tu no surtis a la fila del Mercat del Ram no et sortiràs a cap. I llavors entre els dos hi ha una relació còmica molt grossa. També és una persona molt bèstia. Quan Iniciativa, per exemple, fa un any i pico planteja la prohibició dels animals salvatges en el circ, és una proposta animalista que s'ha fet a molts llocs, que es feia de tenir animals salvatges, diu, esclar, vostès deixen els cavalls perquè són àrabs, però bueno, de què es queixen a més aquests pijo progres d'Iniciativa, de que els animals salvatges s'estressen? Si per culpa del senyor Vila de Badal, que els dona tots els seus amics immigrants, Vic està ple de moritos i negritos, que corren sueltos sense vacunar, transmetent malalties. Però diu això i té alguna que a la gent li agrada. Té un punt molt popular que forma part d'això i també és la seva patologia. Perquè ell, per exemple, és una persona... Aquí tinc ja l'entrevista a l'Anglada que la recomano, que jo li dic coses que et diuen de tu. I dic, no diuen de què vius. I això ho tinc gravat, I em va acompanyar un noi que estudia comunicació del Vic, que va sortir espantat. Diu, això que ha dit el Vila de Badal, l'últim dia li vaig dir, em preguntes de què viu, pregunta-li a la teva dona, igual mantenc amb ella i ella em paga. I això ho diu. I després també té l'altra banda que tota la gent que marxa de Plataforma per temes de diners, perquè és un bèstia, perquè és un mal educat, t'ho explica, però després, sense ell, la marca, les decisions que ha tingut Plataforma, no van enlloc perquè sense ell és el bo i el dolent. Però, per exemple, jo estic convençut que les catalanes no van entrar pel minut de TV3. TV3 no sortia pel tema de quotes, però l'última setmana van dir a les catalanes hem de donar un minut a la Rosa Díez, a la Montserrat Nebrera i a Plataforma. Se'n van a Castelldefels i l'Anglada quan una càmera es posa aquest sondu i comença, no seremos racistes, no! Papeles para todos, papers perquè marxin. I hi havia caprapats. I els caprapats un portava aquí la Creu Gamada i Pride White, Orgullo Blanco. I no, jo no podia parlar bé, no va la relació amb la regidora Marta Riera, que és la seva cap de gabinet, li deia, Marta, no te vas compte que la vau pifiar? Perquè vaig estar, a mi hi ha molta confiança. Diu, oh, però és que tal. I TV3 fa la càmera, el paper és que marxin. I la càmera se'n va llavors, Pride White, Orgullo Blanco i la Creu Gamada. I ell això, aquestes coses no es dona compte, no? No es dona compte. Quan va fer aquest llibre que li va editar l'Enrique de Lleva d'Intereconomia de l'editorial Rambla,
és un llibre que al final comentaré, que comença que el partit islamista ha guanyat té no sé quants vots a Espanya i el PSOE i el PP volen governar amb ell, i ell demana que es faci la xaria. Doncs aquest llibre no l'ha fet ell. El programa del Wyoming l'entrevista i li comencen a preguntar per coses que no tenien idea. I llavors ens diuen els del Wyoming, diu, el problema no és que Anglada no l'ha escrit, és que no se l'ha leído. Però llavors s'ho penja al seu blog perquè l'important és que es parli de mi, no? Et recordo que li estaven llegint un fragment de què era? De l'Evangeli que li deien que era de l'Alcorà. Vostè està citant no sé què, tal, i ficava la pota, li pregunten per un pensador que estava mort fa 30 anys, però ell content perquè el que vol és sortir als mitjans, és la seva debilitat d'alguna manera, no? I el seu taló d'Aquil·les. Ara m'agradaria anar a Salt, aquí parlo de Salt, de Cunit. Jo de Cunit, per exemple, a veure, a Salt va passar una cosa que jo no ho havia previst. Jo vaig anar per un llibre preguntant Yolanda, que va muntar la primera rebentada de plena al febrer de 2010, i vaig acabar totalment emmerdat, implicat, i he vist l'obrut i la pinça que hi ha hagut d'alguns sectors, per exemple, de l'exanterior exalcalde, que torna a ser alcaldada, el senyor Jaume Torremadé no va acceptar que la senyora Pineda guanyés per 176 vots, i tot aquella època va ser no reconèixer la legitimitat. I això ho feia també, al canvi del Partit Popular ho reconeixia. I vaig acabar molt implicat. A veure, no vull explicar, se m'allargaria molt, però, per exemple, en Torremadé planteja, abans, quan ell és alcalde fa 7 anys, l'àrea de renovació urbana, que és el barri centre, que no és l'espai antic. Seria com el polígon Gornal de Girona, Martí, que s'enderroquin una sèrie de blocs, ara que molts estan embargats i expropiats, etc., que s'enderroquin una sèrie de blocs per esponjar el barri. I quan ell ho proposa, i ve la ministra Corredor i el conseller de Baltasar, doncs des de la mateixa sectors d'ells, algunes regidores, animen a la gent a sortir, a insultar-la a ella i a la ministra, a les ninyates, a les mentiroses, especuladores, a que no vendre el pis tal qual. I això jo primer ho vaig viure des de fora, m'ho explicaven. Però jo llavors s'acaba implicat en un tema personal que diria, a veure, i que no ho busca. Jo, per exemple, vaig anar a Cunit diverses vegades. Una cosa que no ha dit és que la seva parella és la nova alcaldessa de Cunit, Montserrat Carreras, que fa 4 anys va perdre les eleccions per un vot i no va estar tota la legislatura negant la legitimitat a l'alcaldessa que hi havia llavors. Una va plegar i la substituta, la Judit Alberic, no va estar dient no, és que per un vot, perquè el Pepito de Cal Marico es va quedar adormit, has guanyat tu per equivocació. I en canvi en Torremadé va estar negant la legitimitat tota la legislatura. Jo vaig anar a Cunit, em vaig reunir amb l'alcaldessa, que és a Cunit ja el tema de la mediadora, vaig xerrar amb ella, vaig xerrar, a Cunit hi havia molta tensió, hi havia hagut amenaces, quan vaig quedar, la teva dona em va citar en un hotel al Manhattan que no hi ha ningú en els baixos. Sí, no, però a un lloc que no hi havia ningú. No vam quedar al cafè del poble. Ui, hi ha un missatge que diu, arriba quan existe a l'hotel, però no és el que parece. Doncs vam quedar, no em va citar al cafè del poble. Quan vaig quedar amb la mediadora, em diu, no, però passarem un cotxe per anar al banc de l'Ajuntament. I em va portar a dinar a Segur de Calafell. Jo mai hagués imaginat, és que si ho hagués volgut provocar, acabar embardat, trobar-me al mig. No, i a Salt es va donar aquesta situació. El fet és que barrejaria del que sigui, potser perquè jo, en un poble la gent s'insulta, o s'insulta al carrer o s'insulta a l'alcaldessa i la gent no es parla. Jo vaig parlar amb tothom que a mi, el desembre passat, hi ha un digital tot Salt que quan ella guanya les eleccions li demanen 1.500 euros al mes, l'Ajuntament diu no, podem donar-te 3.000 a l'any com a la revista La Farga, però nosaltres no subvencionem un digital. Llavors aquest digital va estar fent una guerra bruta constant contra ella, d'una persona que va ser viva a Girona, però bueno, això és tant. I llavors aquest digital estava amb una política, així ja m'hi diuen, Xavier, tu què et fa cas de Yolanda? Voldria arreglar la situació, ara si t'escolta. Mentrestant, el Col·legi de Periodistes de Girona desqualifica tot Salt per la feina bruta que fa, per la manca de professionalitat, que me'n diuen des del Col·legi de Periodistes de Girona. Diu el manera que tu vols fer de mediador, dic, jo em deixo. Dic, però no ho prenc gaire en sèrio. Llavors, quan passen els fets
de gener de 2011, que és quan aquell noi que cau després d'haver presumptament robat una moto, es trenca l'esquena i morirà uns dies més tard, i hi ha la manifestació de volem viure en pau i bé, m'insisteixen. Dic, bueno, en aquell moment hi ha un fet molt casual que la dona, no és el director perquè és una pàgina web, de Tot Salt l'anomenen delegada de Joventut de Girona, i diuen, mira, ja li hem pagat el favor i ara demana reconciliar-se amb la Yolanda per si acaso torna a guanyar les eleccions, està bé amb ella. I jo facilito que facin 2 cafès i que es trobin. Inclús en el següent ple veig una cosa al·lucinant, que és el Manel xerrant somrientment amb ella i els de l'Antiaro, Aro, que és l'àrea de renovació urbana, que havien sortit animats o no per alguna regidora de Convergència i Unió a insultar-la a ella, i a la Yolanda, dic, jo al·lucino, dic, mira, jo m'alegro, em fa feliç que s'hagi reconciliat això. Uns dies més tard, amb el següent ple, ja comença una dinàmica molt pèrfida de missatges de cap de setmana entre tu i jo, em diuen, Xavier, volen rebentar el ple a la Yolanda, i sembla que és plataforma. Jo faig una trucada a Vic i em diuen, nosaltres no fem res. I si em diuen que la plataforma no fa res, és que no fa res. I va ser un conato de rebentada de ple que no passa. Però llavors, uns dies més tard, un noi que viu amb la tia, d'una família desestructurada, Òscar Cruz, amb antecedents, el troben ple de sang en un banc, el porten a l'hospital, diu que la sang és del muerto del que m'he pegado, que m'he hecho un ñaño. Aquest noi havia pres beguda, havia pres 7 Red Bulls i havia pres droga, sembla, no ho sé. Diu, bueno, esta sang és del muerto del que m'he pegado i que m'he hecho un ñaño. Quan porta una hora i mitja, el tenien allà com negociat, l'han netejat i se'n va cap a casa. Se'n va cap a casa, es fica al llit, vomita, ningú acusa a l'hospital per deixar-lo sortir, ningú acusa a la seva tia per estar un dia que no mira què passa i l'endemà està mort. Ella decideix amb bon o mal criteri no anar a l'enterro però anar a donar el pes al tanatori i llavors el mateix Manel de Tot Salt i el Santiago comencen en plataforma a enganxar cartells, queremos justicia, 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 i el que es havia convocat com en el ple municipal següent fer un minut de silenci que sortirien els regidors, un quart d'hora abans, asesina, hija de puta, si el muerto fuera un moro darías la cara, bien te dejaste fotografiar con los inmigrantes, si el muerto fuera español darías la cara, els Mossos d'Esquadra dient que no se surti, llavors s'obre la porta de l'Ajuntament perquè entrin els amics a fer un minut de silenci a dins, llavors comença una manifestació que intenten agredir la policia municipal i entrar a l'Ajuntament per darrere, i la cosa acaba sota casa d'ella i dels seus pares, dient puta, assassina i més coses, i a mi una d'aquelles persones que tenia que anar en plataforma i acabarà el PP, però ja s'ha variat amb el PP, m'acaba en un moment que s'està agredint a la policia municipal, vigila tu Xavier que escrius demà. En plan, que això no és una amenaça així, no dient aquell. I a més, la persona que a mi m'havia d'anar a la mediació del Tot Salt i de l'Antiaro, que 6 setmanes abans em costaven allà tots somrients, amb les càmeres, ara faig una metàfora, però avui ho entengueu, amb les 2 càmeres que portaven més trempades i més erectes que una persona que després està 10 anys tancat, el portes amb una càmera al saló de cinema eròtic de la Farga de l'Hospitalet a filmar, gravant això si el muerto fuera un moro darías la cara assassina, filmen un vídeo d'una hora i mitja que el pengen a la xarxa amb la caràtula de Tot Salt, i aquell vídeo està l'endemà a totes les pàgines webs d'Òscar assassinado por un moro. Però m'he oblidat de dir que el dia abans, això de que rebenti aquest ple, el senyor Manel de Tot Salt fa un editorial, algú havia de dir vostès trobaran un poble fart de la seva incompetència, a Salt no hi pot viure, ningú hi vol viure. Bueno, el candidat del PP, l'actual regidor, viu a Sant Gregori. L'Àlex, que era candidat de plataforma, viu a Girona. Ell viu a Girona. I aquests diuen en un poble on ningú vol viure i es trobarà un poble fart de la seva incompetència. I ella segur que ha fet molts errors, però ell és culpable de que un xaval ple de Red Bulls, d'alcohol i de no sé què, es barallés amb una persona. Després el testimoni protegit diu que l'agressor va ser un colombiano i que l'agressió l'hauria començat ell i no el colombiano, però bueno, això és un altre tema. I jo del que li explicava, d'alguna manera Salt vaig anar per un llibre i he acabat implicat. Després una segona part, quan vaig anar a Salt i volia saber qui generava els rumors, qui creava aquestes històries, allà em trobo quan en aquestes eleccions l'alcalde Jaume Torrent es comença amb aquesta plataforma a crear mentides
i a crear falses notícies. I explico un exemple. Ara a l'Anglada, quan es va tancar la Monumental, van a repartir unes octavetes dient «Nos quitan los toros para traernos los moros». I han creat una falsa notícia dient que hi ha un pacte secret entre en Xavier Trias i l'emir d'Abu Dhabi o de Dubai per fer una mesquita a la Monumental. Sí. Doncs la plataforma crea uns perfils falsos de Facebook, fan unes notícies falses de que hi ha autoritzat la macromezquita salafista més gran d'Europa, que és mentida. El que sí que era cert que s'estava comprant un terreny de 30 per 30. 30 per 30 que estava comprant, que és una cosa legítima. I havien demanat un informe, però no hi ha cap autorització per macromezquita. Segons la Rahola, que no és santa de la meva devoció, i tampoc santa, la mesquita més gran seria la de Londres, de 73.000 metres quadrats. A Salt s'estava comprant un terreny de 30 per 30, que són 900. Doncs es crea que hi ha autoritzat la macromezquita salafista més gran d'Europa. Es fan notícies falses i l'actual regidora d'Immigració, l'actual alcalde, té penjat durant tota la campanya electoral i diverses vegades pels seus amics de Facebook, però jo no soc responsable del que em pengen, les notícies falses de que hi ha autoritzat la macromezquita salafista més gran d'Europa. Jo li dic, Jaume, no veus que t'estan penjant? Mira, era com dir, no has vist quina data que tens aquí? No sabia de què li parlava. Llavors, durant tota la campanya Plataforma per Catalunya anava dient això, i autoritza la mesquita salafista més gran d'Europa. Quan ve el Duran Lleida, que està enfadat amb el Vila de Badal pel tema que el Vila de Badal volia el 5, el dia que guanya es constitueix l'Ajuntament, el Duran Lleida no va a Vic, perquè amb el Duran té una mala relació. Jo he fet un màster dels alcaldes d'Unió, però això seria un altre llibre. Se'n va acompanyar en el Jaume Torromadé. I a l'acabar el ple, a la premsa diu que Salt parli bé, que la premsa parli bé de Salt, que no es diguin mentides. I llavors ella, amb molt criteri, el 18 de juliol, en un ple d'aquests, li pregunta, ella, com a cap de l'oposició, a la nova regidora, li pregunta quantes llicències de culte s'han donat en els últims anys. I contesten que cap. Diu, llavors, per què vostè, senyor alcalde, i també la regidora, però potser tu no sé si ho sabies, han tingut penjada tota la campanya electoral i diverses vegades, perquè sortís com a pàgina d'inici, que ella havia autoritzat la macromezquita salafista d'Europa. I en ple, diu, i això està als vídeos de tot Salt, diu, quan aquell bon amic seu, que la jo a totes hores em va avisar, ho vaig eliminar perquè a mi no m'agrada. I és mentida. Encara ho té. Encara ho té. És clar, una persona com en Torromadé, que està imputat per la requalificació de la Gasol, que hauria cobrat 350.000 euros, que hi ha la paraula seva contra la d'un altre, mentir no li convé. Parlo de la Gasol. Ell la condició, el Vila de Badal, quan estava rebentar el ple la primera vegada a febrer de 2010, li demanen a ella que faci fora Esquerra Republicana i fer un govern de coalició amb una condició. Ell, regidor d'Urbanisme, però en canvi ningú sabia que ell estava imputat per una presumpta cobrada de 350.000 euros per una requalificació. Ell volia regidor d'Urbanisme quan ja està imputat i no ho va explicar. Llavors, a més, jo aquí dic una cosa, jo no dic que Torromadé és un mal alcalde, és una persona molt orgullosa, és un cirurgià. I com a bon cirurgià, quan ha vist, quan decideix, diu extirpar. I si és extirpar, s'extirpa. I si és implantar, s'implanta. I ja ho has decidit, i no canvia més operació. Va decidir que ja se l'havia d'extirpar. Doncs a mi va decidir des del primer dia que tots diu Arneu de la Iolanda. Això s'ho va dir sempre, diu que l'imito molt bé, però ara no ho faré. Quan agafa la cigarreta ja em mira així, no? Jo vaig tenir la sort o la desgràcia que jo vaig ser la persona que vaig destapar primer que la Juana Dolores Martínez havia dimitit perquè ho diuen a la plataforma, i ho comento, però encara no és públic. Quan llavors es publica, que és la regidora del nòvio camerunès de plataforma, jo deia, és que el grup més intercultural, no multi-intercultural, municipal de tot Catalunya és plataforma, que dels tres dos tenen parella negra, però això no s'acabava de saber, no? Jo ho deia sempre abans i que això petarà i t'ho explicava, no? La Juana Dolores Martínez, jo aquí tinc molts mails interns de dins de plataforma, també en tinc alguns i trucades entre el conseller Cleries, que has posat, i el Duran Lleida, el Torromadé. Però tinc molts mails perquè he tingut molt bona relació amb plataforma i amb gent que ha marxat de plataforma. Quan la número 3 de la llista, la 2 de la llista, Maria Osuna, que és l'única que ara queda, s'entera que la regidora 3 també té nòvio negre, com el cap de llista, que és gay, i té parella negra,
li demana que plegui, que no juri el càrrec. Llavors ella envia un mail a l'Anglada: Josep, mi novio es más negro que una noche sin estrellas, pero es cristiano, vino con papeles y es buena persona. ¿Hay algún problema para ser regidora? I l'Anglada li contesta: per un negro no passa nada, no som racistes. Però llavors passa que la número 2, Maria Osuna, com ella anava de la maneta pel carrer amb el camerunès, comencen a pressionar-la. Jo m'assabento que ella plega perquè m'ho expliquen a Vic, ho explico al Jesús Baderes i li destapa. Llavors hi ha una coincidència, que el dissabte 13 d'agost, quan ell havia plegat però encara no s'havia fet efectiu, jo la truco. Y me dijo: no plego, no dejo, porque Jaume nos ha convencido a que nos pasemos al partido mixto, como sí, que Carles Bonet y yo, que el día abans sortia a la tele contra ella y defensat a la Clara, que nos pasemos al partido mixto, que nos hará muy buenas propuestas para trabajar por Sal. I llavors, quan m'ho explica, les propostes suposo que eren esperar en un Consell d'Aigües de Girona, jo què sé. I ella, que havia dimitit, retira la denúncia i es passa al partido mixto. Jo ho va explicar així, el qual volia dir 9 de Convergència i Unió més 2 d'ells tenia 11, que és la majoria absoluta. Jo aquell dia vaig compartir la informació en totes direccions. Amb una d'elles va ser per telèfon, vaig voler-ho contrastar amb Vic i li vaig enviar un SMS una mica, potser no era molt idoni, en el Torremadet, que encara s'ho va prendre pitjor, no? Llavors, el dia d'aquell ple em deia: no és casualitat que tu ho sapiguessis, no és casualitat. Dic, sí, molta informació m'ha vingut per pura casualitat. Igual que jo no volia estar, que de passar a preguntar qui muntar els pollos a ser qui t'explica que jo li deia moltes vegades: Yolanda, el futur no es pot canviar, però vols saber què passarà d'aquí a 2 hores? Home, jo sempre he estat amb aquest dubte, no? Sí o no? I està al mig. No n'estic perdent, explicava això de la plataforma. Bueno, aquí hi ha moltes anècdotes, però deixant la broma, jo acabo parlant del que va passar amb el Breivik a Utoya, a Noruega. Ell havia estat en un partit d'extrema dreta i l'Anglada, quan a les últimes eleccions es presenta a Vic, diu: si jo soc alcalde, els immigrants marxaran perquè no els interessa, perquè saben que han de marxar. Ell va una utopia que és impossible, perquè els països on aquests partits governen ajuntaments, han estat a governs autònoms o donen suport a governs estatals, els immigrants no marxen. Llavors, si vas dir expulsió, només perquè se'n vagin, alguns marxen, però la majoria no marxen. I estàs animant una realitat que és impossible i després no t'ha d'estranyar que hi hagi gent que faci una bestiesa com va passar a Noruega. El llibre té molts dubtes, té moltes incerteses, faig un recorregut, hi ha moltes coses que no sé si dic ben bé l'anàlisi és correcta, que és molt recent. De fet, aquí sortirien molts llibres, un d'extrema dreta pura, un jurídic sobre el tema de l'article 510, a cada Vic seria una novel·la, Sal no sabem què passarà, jo tinc ganes de seguir escrivint, vull agrair la confiança de Yolanda que m'ha donat, que jo vaig anar pel meu llibre i he acabat embardat, vull agrair el Carles per haver vingut, malgrat que la força política seva potser jo critico el sector d'Unió. Jo sé que recentment ha criticat el senyor Duran Lleida per un comentari que els homosexuals s'hi han d'anar al psicòleg, o una exdiputada molt propera a tu, la Carme Laura Gil, va criticar l'altre dia molt el Duran Lleida pel tema de l'immigració. Sé que potser per tu seria incòmode estar aquí, t'ho agraeixo, i és un llibre ple d'incerteses. Gràcies a l'editor per no fer-me esperar si l'Anglada surt, no hem d'esperar que surti l'Anglada i llavors fem el llibre, i jo m'alegra molt d'haver-lo fet indistintament del resultat de les properes eleccions, perquè això no és un llibre que mai l'acabes de treure. Gràcies a tots vosaltres per escoltar-me i ja llegireu i potser estarem d'acord en moltes coses, perquè aquest tema lamentablement a tota Europa tenen diputats i jo desitjo que aquests senyors es trobin aviat al pont aeri o a l'AVE, a l'Anglada, tenint-lo en el seient del costat. Moltes gràcies.